Em dic Aran i aquest any he fet un camp de treball, el meu primer. He anat a Irlanda, a un camp bàsicament dedicat a la natura, i era al sud de l'illa, a Killarney. Ha estat una experiència impressionant, no m'esperava que fos d'aquesta manera, realment. I els consells que puc donar són que estigueu preparats per qualsevol temps, perquè fa de tot. Aneu a conèixer gent, perquè penso que és una de les parts importants de fer un camp de voluntariat. I una cosa que trobem a faltar seria l'empatia, intenteu-vos ficar al lloc dels altres perquè potser no ho veuen de la mateixa manera que vosaltres. Desitjar-vos molta sort i que us ho passeu molt bé.